Cimer Valenciana. Gràcies a tots, jo sóc Simmer Valenciana i avui estem de nou en un Plum Blog valencià també molt especial. I és que avui anem a parlar d'un temeta que teniu per a sí, que és Resident Evil, i ho faig super ben acompanyada. I és que avui tinc la col·laboració en aquest vídeo de d'Àngel, que ve per part del podcast en valencià de Checking Pasme, però ara vos deixo en ell que vos contarà moltíssim més. Bé, hola, bona nit a tots. Soc Àngel, el creador de Checking Pasme, una pàgina web que, i blog també, i també ara també fem podcast, dedicada als, als videojocs de terror en general i, en fi, també al cinema. I, en fi, no sé, molt agraït d'estar aquí, este convit que va fer la Simmer i, en fi, a parlar de Resident Evil, que és una cosa que als dos ens agrada molt. Sí, això és cert, eh? Jo crec que som fans, tu en major mesura, perquè evidentment dediques a això, no? Entre la pàgina web, que jo sempre faig referència al podcast perquè per, quan els penges, per les nits me'l poso, pues estic sopant, no? O estic preparant-me per anar al llit, tal, que vull dir, que ens centrem més en el podcast, però sí que és cert que n'hi ha articles i entrevistes superinteressants. Així que aquí baix del vídeo posarem els enllaços perquè els visiteu, perquè és feina bona. Però bé, avui hem de parlar molt, perquè és que si comencem, en tot el que ha sortit aquests últims mesos és pa flipar. Però bé, jo crec que anem a començar per dos coses que anem a tractar avui i una és Resident Evil Village. Però abans vos conto que al 1996 teníem a un Chris Redfield i a una Jill Valentine que protagonitzaven un survival horror com a membres de l'equip tàctic d'acció, crec que era així, STARS. Que era una força d'elit que segurament hem vist en algunes de les pel·lis de la Mila Jovovich, que també pues, farem, parlarem sobre aquest tema un poquet. Que el que anaven era a la recerca del seu equip, que després d'un accident, com us conten, van acabar en una mansió infestada, plena de zombis, no? Sense nosaltres no teníem tota la informació que ara tenim actualment i ens trobàvem això, no? I és que Resident Evil acabava d'entrar per la porta gran dels videojocs. Però és que hem de dir que portàvem una ratxa una mica dolenta en quant als remakes, dolenta per a la comunitat, no? Perquè la comunitat al final ja estava cansada i està cansada de tants de remakes, no? Inclòs el remake del Resident Evil 4, que també farem alguna menció, i sense tindre en compte les bones reaccions que va tindre la comunitat Resident Evil quan van jugar al Resident Evil 7, no? Però bé, aprofitant tots els esdeveniments que hem vist durant al llarg d'aquesta pandèmia, no? Van aprofitar i a la presentació de la PlayStation, bueno, de PlayStation de Sony, es va llançar al món el primer tràiler de Resident Evil 8, que sí que és cert que a hores d'ara s'ha obert més la informació i ara ens hem enterat de moltes més coses. Però bé, anem al gra, Àngel. A veure, què esperem de Resident Evil Village? Bé, doncs jo crec que el que esperem, a mi personalment, me fa molt bona impressió, Resident Evil Village, perquè ja només veure que serà en primera persona ja fa com reminiscències al Resident Evil 7, que jo crec que la meva opinió va sortir molt bé. Quina por! Va ser un tros de joc, vaig passar por de veritat des de fa bastants Residents que no passava por, i en fi, que si agafen, si realment agafen aquest concepte que tenia ja fet de Resident Evil 7 i li afegeixen més coses, jo crec que la cosa pot pintar molt bé. Jo almenys tinc bastant hype d'això que diuen ara. Sí, no? Estic pillat. Jo la veritat és que jugar a un joc de terror i en primera persona, ja només amb això ja m'he cagat, saps? Parlant en plata, que estem aquí en confiança. Però és que a més és una temàtica, o pareix una temàtica que a mi és que m'enxissa. Terres de l'Est, poblat, una mansió o castell,
vampirs, no? Perquè dona la sensació que les tres dones o el culte que surt dins de la mansió pareixen vampires, no? Encara que són evidentment infectades. Un Van Helsing, perquè la pinta la tenia total. Què te pareix? Sí, la veritat és que, sí, com tu has dit, pareix que han agafat tots els elements així més clàssicorros, no? Un poquiu de, en fi, del cinema de terror o de, en fi, eixa línia com gòtica, podríem dir, no? Terror europeu, sí. No? Els castells, en fi, l'ambientació medieval un poquiu. Sí. I, en fi, jo crec que ahir també poden jugar bastant bé en tota eixa, eixa culturia, no? Eixa lore, eixa ambientació, jo crec que ja hi xitxa, ja suc. I, en fi, també era això. Per una part, em recorda un poc a Resident Evil 4, per tot això del poblat. Efectivament. I hi ha gent que van estar fins i tot en una gorreta i tot, així, en un barret de camperol o... Però, en fi, que sí, pinta molt bé, la veritat. I, en fi, encara que molta gent s'hagi queixat perquè han hagut queixes de que estan com sortint tot més jocs, no, jo crec que no serà... Tampoc seran només jocs purs, com així n'entendre-ho, no? Clàssicorros, i jo crec que ho faran bé, la veritat. Jo crec que sí, sí, i tot això a ambientació, com ja hem dit, la muntanya, la neu, tots aquests castells, un poc de Dràcula, no? Transilvània. Sí, sí, la veritat és que, tornant al tema de lo que és Resident Evil en si, totes aquestes novetats que estem parlant ara, que estan sortint dels diferents teasers, trailers i demés, també no hem de deixar de banda que tenim a Chris Redfield assassinant a Mia. Vull dir, què ha passat, no? Perquè recordem que al Resident Evil 7 tu tenies diversos finals, no? Podies salvar a Mia o podies salvar a la joveneta, a la rúbia, que no me'n recordo el seu nom. Però és que estem veient que en les primeres escenes entra Chris Redfield en plan obscur, més major, més no sé, una cosa molt rara, i agarra i se carrega a Mia. Però és que a més veiem que Nathan té una xiqueta. Sí. Clar, això porta moltes conjectures entre i si la xiqueta té reminiscències o el seu ADN té part del virus, etcètera. Vull dir, i clar, a Umbrella la vol agarrar, o el que queda d'Umbrella, perquè recordem que no... Vull dir, sí, que n'hi ha una cosa estranya que tots sabem que sempre estarà ahí, no? Però no acaba de definir-se en quin estat, fora de lo que és el lore de tots els videojocs des del primer fins a l'últim de Resident Evil, està en el Resident Evil 7 i 8. Sí, a veurem, sí. La trama han fet ben ficar-la així de misteriosa, perquè clar, agafant a Chris Redfield, que era un personatge superclàssic, i posant-lo ara en un paper d'heroïn, o sigui, de dolent, o sigui, en teoria dolent, perquè clar, qui sap, en teoria dolent. I clar, jo és que ja m'espero de tot, possiblement aquella Mia igual és un... És que pot passar el que sigui, perquè igual era un clon o vés-t'ho a saber, no sé. Clar. És que... Oh. Sí, perquè jo a vegades m'ho penso i dic jo, Chris Redfield fent això és molt estrany, o sigui... No sé, em decebria bastant si al final resulta que Chris Redfield és dolent, inclús jo a vegades he arribat a pensar que jo, capaç de que potser i tot el fiquen com a el dolent final, enemic final del joc. T'imagines? Jo algun cop ho he pensat i jo esperé que no ho facin. Però, perquè li tinc que estimar al Chris, però en fi. Clar. Però clar, i com el posen molt dolent, jo, hòstia, encara serà el boss final, saps? Clar, és que, jo, bueno, les opinions de la comunitat, les pàgines aquestes que se suposa que filtren informació i tal, perquè clar, nosaltres ara estem aquí parlant en aquest plum-plum de la informació que nosaltres hem pogut extraure dels diferents teasers, dels diferents vídeos, dels diferents twitters que seguim en anglès, que van xerrant i van tirant més, de la gent esa que es dedica a mirar cada un dels segons de cada tràiler, de cada videojoc, de lo que parlàvem abans, de que el Resident Evil, els DLCs estos que venien en format de vídeo VHS, no? El que parlaves, per exemple, el Note Hero, que... I... que mos donava una miqueta més de... Ai, que a lo millor quan estan xerrant estan contant algo que no t'has donat compte. Clar. Sí.
Sí, en els És... vídeos de Nota Hero sí que... Sí, acaba en el joc, no? Si el que ha jugat a Resident Evil 7 ja ha jugat a les tres expansions i ja... Ahí està la història ja finiquitada. Clar, és això, que estem extraent la informació de diferents espais, però que al cap i a la fi, concreta, concreta, concret, concret, no tenim res. Perquè és el mateix que diuen que si les tres del culte, no sé si ho he dit, comentat abans, una era la germana d'Albert Wesker, Alex, si no me'n recordo malament. Vull dir que, fins a quin punt nosaltres vam veure com desapareixia Alex Wesker, o pareixia que desapareixia, perquè ja saps que en el món de Resident Evil aquí surten com a xampinyons, però conta'ns sobre el tema d'Alex Wesker. Sobre el tema d'Alex Wesker, bé, doncs seria fer... hauré de fer spoiler, bàsicament, i de Resident Evil Revelations 2. Ah, pausa, és veritat. No hem anunciat al principi que potser trobéssiu spoiler, vale? Així que a partir d'este moment avisem, check-in pas millor, de que alerta spoiler. Així que ara sí, endavant. Sí, però era això, durarà poquet. O sigui que després podreu passar el vídeo un poquiu per avant, uns quants segons, que serà poquet. Serà simplement dir, en fi, que és que Alex Wesker, en fi, en Resident Evil Revelations 2 acaba en teoria igual que acaba Wesker en el primer Resident Evil. O sigui, a fiambre, mort. Sí. I clar, que torne a sortir, però és que el que tu has dit, és que tot és possible. És que igual, jo què sé, l'han ressuscitat o no sé. Clar, no sabem exactament el que, però la veritat és que van bastant bé com ara pa cagar-la, no? Per dir-ho així. Però és que, a més, també jo tinc una... Bueno, m'agrada buscar símils, no?, dins dels videojocs, i penso que el que fan veure que és rotllo Van Helsing, per mi és Leon Kennedy. No? No sé, no sé què penses sobre això. També podria ser, sí, se l'assimila una miqueta, no? La fisionomia, Sí. sí, possiblement podria ser ell, que està en plan mercenari o missió supersecreta ja molts anys, alguna moguda així. És que perfectament podria ser ell o, en fi, o un personatge secundari. Clar, és que és tot bastant... ara mateix està tot com nosaltres pensem, fem teories, però en veritat no han confirmat res de lo que la comunitat està averiguant o imaginant-se, no? Però bé, mos quedarem en aquesta idea de que Resident Evil 8 serà la bomba i bé, crec que ara és el moment de passar al segon bloc. Així que veureu un mini tall. Fins ara! Bé, i entrem al segon bloc, i en aquest cas anem a parlar de les pel·lis i les sèries. Al loro, perquè parlem de nous anuncis, informació més concreta que hem pogut anar descobrint per les xarxes socials i demés. Ja sabeu que les xarxes socials avui en dia ho són tot. Després també les fonts oficials sobre la nova entrega cinematogràfica i també del parell de sèries. I és que ara per ara els títols que tenim, abans de començar a xerrar sobre això, és que tenim la sèrie d'animació per ordinador de Resident Evil Infinite Darkness de Netflix. Ja sabeu que Constantin Films va comprar lo que és la franquícia de Resident Evil. Després tenim Resident Evil Welcome to New Raccoon City, que de Netflix i Constantin Films, que d'aquí lo que tenim és el nom del primer capítol, que seria este. I després, per últim, tenim un reinici de la saga cinematogràfica amb un nou reboot amb actors i actrius ja confirmades. I Àngel, conta'ns què estem esperant sobre este notición, perquè per a mi és un notición. Bé, doncs jo personalment estic bastant content en estos nous anuncis de les noves pel·lícules i les noves sèries perquè, en fi, no és per criticar tota la saga en Mila Jovovich, però clar, tots sabem que aquella saga de Resident Evil en el cinema va ser bastant més orientada cap a l'acció i, en fi, de terror havia poquet. Realment, en si Cert. hi havia ensurts, si hi havia ensurts puntuals, tal, però sobretot és que pesava molt més l'acció. I en aquests reboots del cinema que van a fer, sí que el director ha promès que sí que estaran més enfocats cap al terror. Això és el que han promès, després ja veurem. Ja veurem, ja veurem. Exacte.
perquè era això, en fi, jo espero que ho facin bé, perquè ja inclús el primer guió de la primera pel·lícula de Resident Evil, abans de que agafara la direcció el Paul Anderson, la veritat és que ja estava, era justet aquesta línia que diuen ara, que ens prometen ara, que estarà, que, o sigui, una línia més de terror i no tant d'acció. I en fi, jo la veritat, supercontent, perquè com m'agrada més el terror, o sigui, passar por i tal, i en fi, contentíssim. I sovint per les sèries també més del mateix, sobretot la de Infinite Darkness, que la de que sí, la que és en 3D. La veritat és que com les pel·lícules en 3D es veig més fidels i dintre de lo que és la línia, no?, de canon de la saga, per l'aspecte que fa la sèrie en 3D, molt bona pinta també, la veritat. I en fi, l'altra sèrie, la de... que no sé com de nom no m'he quedat. La de Welcome to New Raccoon City, que seria la live action. La que seria sí, en carn i os. En actors. Sí, en actors. En canvi, aquesta, la veritat és que per lo que he llegit, per lo poc que he llegit, no m'ha cridat molt l'atenció. Potser després està bé, però clar, és que, no sé, més que no hi la família Wesker, no sé què, o les que eixiran les filles de Wesker... No sé, estan posant sobre la taula una cosa que, en fi, igual funciona bé que igual no. Clar, entenc també que la gent que no... ni ha seguit la saga de videojocs, ni ha seguit res del món real de Resident Evil fora de lo que era la imatge més televisiva, televisiva no, més comercial de Resident Evil amb Mila Jovovich i tal, desconeix històries com que Wesker al principi era un star, que no era com se'l pinta la pel·lícula, sinó que té un passat i un perquè de tot el que va passar, que té, que en aquest cas trauen a les dues filles com qui... com imagine que a través d'elles a lo millor se contarà tot lo que hi ha darrere d'Albert Wesker. Vull dir, jo crec que està més enfocat, penso, vull pensar, per a la gent que no coneix res de Resident Evil, no? Doncs igual has fet una bona observació, eh? I, pues, igual aprofiten bé esta sèrie i no arriba a ser una sèrie insubstancial i tal, i potser ens sorprenen i posen sobre, ens ofereixen una cosa ahí atractiva i contant, no sé, coses així que siguen canon dintre de, no? de la línia de Resident Evil, de la línia oficial argumental, que estaria molt bé, tant de bo sí. Siga així, que, tant de bo. De fet, el reboot que volem fer de la pel·lícula és per això, no? El tornar a refer, no? O a rellançar lo que és una línia totalment paral·lela a lo que mos conten en Resident Evil de la Mila Jovovich, que de fet cal dir que el Paul Anderson és l'home de Mila Jovovich en la vida real. Vull dir, aquí tot queda a casa, però bé, el... enllaçant-lo amb les pel·lícules de live action, no? De la línia esta fantàstica, xuli, que li dic jo, de la gent que no coneix realment Resident Evil, que jo he de dir que a mi m'agraden, però m'agraden si les miro com si no tinguin relació amb Resident Evil, ¿vale? És a dir, com dues coses diferents, però aquesta saga, de fet, el que parlàvem, es va qualificar d'horrible. Sí, la comparem amb la realitat de Resident Evil, eh? Però penso també que va guanyar molts de seguidors, és a dir, apropar la franquícia sencera, no només de videojocs, sinó també de cinematogràfica, que és el que parlàvem abans, que està en mans de Constantin Films, a un altre target, no? A un altre públic, també pot fer que guanyi seguidors i acaben coneixent o volen conèixer lo que és el món de Resident Evil, en veritat, els videojocs, etc. Però bé, parlant d'això, les adaptacions cinematogràfiques, parlem de lore, primera pel·lícula, adaptació, ha fet mal a la saga o ha guanyat, com he dit abans, un altre tipus de seguidors? Jo més bé soc de la segona línia del que has dit. Jo crec que tant Capcom com Constantin Films, o sigui, van saber retroalimentar-se perquè, clar, donaves més publicitat i també un caché, perquè el fet de que Resident Evil arribara a la gran pantalla, això és, o sigui, és remarcable, no? I arribes a un públic increïble i més gran.
I, en fi, sobretot això, clar, i atraus a més gent que, clar, li entra la picor de dir, oi, Resident Evil, tal, si és un videojoc, ah, no l'he jugat, vaig a jugar-lo, tal. O sigui, ahí se veu una clara, o sigui, no, podríem dir mecànica, no?, de fi de simbiosi, no?, dels dos anys i guanyant, la veritat. Clar, els més fans purs, com has dit, clar, ens quedaven un poquet indiferents. La primera pel·li molt bona, a mi, jo vaig anar a veure la primera pel·li i vaig dir, bé, me pensava que seria més fidel, però després vaig dir, mira, no està mal, està guai, està molt bé. I després ja, la segona, no sé per què, era guai, però li faltava un algo. I compte que mira que si veus com es va fer, si tens la visió en DVD o Blu-ray, està molt guai perquè crec que va ser per a la 2, sí. Per a la 2 van contractar un pago, però va ser una idea boníssima. O sigui, la forma de moure's dels zombis en la segona pel·li de Resident Evil, en actors reals, o sigui, les coreografies, o sigui, es coordinava un pavo d'estos d'un coreògraf, però al mil·límetre. I era perquè un científic l'havia donat que com se comportaria un cos si li faltara no sé què en el cervell, si li fallara no sé què en els muscles, m'entens? I clar, com fent moviments reals de morts vivents. Que això, poques pel·lícules jo crec que ho han fet, perquè normalment una pel·li de zombis diuen simplement camina lent, alça els braços, estàs mort, estàs tès, en fi, però en això, la veritat és que de la 2 jo destacaria això, que en un principi, en una primera capa, ho veus i dius tu, no sé, és una pel·li d'acció i tal. Però també és veritat, si teniu disc en DVD Blu-ray, mireu-ho, perquè és molt curiós i dius tu, hòstia, que curro, no? O sigui, van pillar un pau ahir i el tio tot estudiant, no, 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 un mort vivent se té que moure aixina perquè li fa mal, no sé què. I en aquest aspecte, a més, que ha flipat, i hòstia. O sigui, que no són a voltes simples pel·lícules d'acció, han tingut un currillo darrere, saps? Ha hagut inversió, se podria dir, i han fer-ho en qualitat. I en fi, la resta de les pel·lis ja sí que tiren més per acció, ja, tot drap, Sí. allà, pam, i és més acció, acció, acció. I se'ls va I molt la pinça, penso jo, eh? Però sí, ja, és moltíssim. clar, ja és un còctel de tot, o sigui, és que és Paul Anderson mirant els jocs i dient, què és lo nou? Esto, i ho agafa, lo agafa, l'era, i fa xit, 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 i ale. Clar. Sí. I així, Però sí. és per això el que deia, que vulgues o no, este tipus d'adaptacions cinematogràfiques pues, atrau a gent que no coneix Resident Evil i ho pot veure com un... és com si agarrem un Uncharted, per exemple, i la gent que no ha vist la història le fan un live action, que de fet ja està gravant-se, si no ho sabíeu. Però no mira res de la història. És a dir, és un xic que ha tingut una infància X amb un germà X, és que no vull fer spoilers, no? Però i se converteixen en lladres, entre cometes, no? Perquè han de sobreviure i caza tesoros, no? I tal. I imagina't que ho fan així, no? Sense tindre en compte per què es diu Nathan Drake, d'on surt tota la informació que tenen, etc. Sense tindre res en compte, tu ho veus com un usuari o usuària normal de contingut cinematogràfic i dius, ostres, que era per més xula d'aventures i de zombis i no sé què, uah, uah, uah. Però, claro, la gent que sí hem jugat a tots els Uncharted, o en aquest cas que hem jugat a tots els Resident Evils, com te quedes? Sí, en aquest cas que dius també passa el mateix. A mi vaig tindre una cosa pareguda, per exemple, exemples en hi mil, però és que normalment és veritat, el problema del cinema, i sobretot del cinema comercial, és que, clar, potser la producció es diuen, fes-me una hora i mitja de pel·lícula, tu t'has de concentrar-ho tot. I clar, després has de pensar en el públic, i en el públic majoritari, i el públic majoritari és comercial, i ta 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 ta, i al final, clar. Però en fi, que també pots sacar això i fer una bona pel·lícula, que és això, no són pel·lis dolentes, de Resident Evil. I m'ha passat això, sí, això, el que volia dir que era, per exemple, en Akira, el manga d'Akira. No sé si te Sí, sona. sí, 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 sí. En Akira, jo vaig veure Akira, la pel·lícula, i clar, és que és un tros de pel·lícula que te cagues. Que és brutal. Efectivament. És brutalíssima. Això, si tu pilles els fans d'Akira, pilles els fans d'Akira i els fans d'Akira te diuen, saps quants tomos té Akira? 12 tomos així de grossos. I clar, Clar. diuen, se salten de coses, així. Clar. I es va saber a poc. Tècnicament molt bonica, però diuen, puh, se deixen en el tinter de coses el que no està escrit. Però saps què penso també? Que amb el temps hem evolucionat a que el jugar a videojocs ja no només
és d'un sector de la societat, no? El que encasillaven com a friquis o mos encasillaven, perquè de fet jo porto jugant tota la meva vida a videojocs, vull dir, era cosa estranya. En canvi ara està de moda, no? Està de moda jugar a videojocs, està de moda dir-se friki, saps? Amb tot l'orgull. I jo penso... jo penso que ara els interessa tindre contents i contentes als jugadors i jugadores de videojocs, no? En concret, com estem parlant ara de Resident Evil. Vull dir, és per això que penso que han volgut canviar la línia, no? Perquè ara ja no és més la gent que dona suport a la part cinematogràfica, sinó que és més la gent que consumeix el contingut del món, en aquest cas de Resident Evil. I per tant penso que estan tirant per aquesta part, per a veure si salven la situació, però ja t'he dit que en Resident Evil 7 ho van fer, de videojoc ho van fer molt bé, i jo crec que a partir d'aquest moment, tant a nivell cinematogràfic com de videojocs, i ara amb el notició de les sèries, perquè jo encara estic flipant, i damunt en Netflix, que damunt és això, estan catapultant cap amunt, en el bon sentit de la paraula, de nou la marca o el món de Resident Evil. Sí, sí. No, jo totalment d'acord, eh? Totalment d'acord. Jo crec que, no sé, Capcom, jo crec que no són tontos i saben cap a on invertir un poc viu, no? La seva saga, les seues franquícies i en fi, en este cas, jo crec que estan fent-ho molt bé, perquè és això, és que siga aquest desplegament de ara dues sèries i tal, i noves pel·lis i tal. I també és això, l'orientació del terror de les noves pel·lícules. També serà perquè... Si important. És important. Resident Evil 7, que diuen que és el més venut, crec que de tota la saga, no? Va superar el 5. Que el 5 era el més venut i ara ha sigut el 7. No me'n recordo de quines han sigut les estadístiques, però els últims Resident Evil ho estan petant, eh? I de fet, com a anècdota, la gent està buscant els primers Resident Evil, els Revelations i tot això, per conèixer la saga. Això és important, també. Clar, exacte. Exacte. I més ara, en la espècie de moda retro que estem vivint en tots els àmbits, perquè crec que hi ha una moda retro en l'aire, se podria dir. I sí que és veritat, hi ha molta gent, clar, i sobretot xavalins, que clar, oh, vaig a buscar els primers Resident Evil des de la Play 1 i la 2, i la, bueno, sí, la 2 també. I és això, clar, i estaran rejugant-los i... En fi, sí que ja hi ha un... Però en fi, que sí, sobretot és això, són gestos. Saben per on va la gent i tal. Igual que la gent abans se queixava que, per exemple, del 4 al 6 són molt d'acció els jocs, no? Resident Evil 4, 5 i 6. S'orientaren més a l'acció, per què ho feien? No serien tontos, suposa que... tu veient la societat, veient els tipus de jugadors i clar, què tirava molt? Call of Duty? Doncs el lloc té que tindre elements de Call of Duty sí o sí. I clar. Per això el millor estil shooter a vegades, que per exemple és que era això, l'aventura de Chris Redfield en Resident Evil 6, per exemple, és que frega elements, o sigui, frega ja moments que dius tu, no estic davant d'un Resident Evil. Això és un Call of Duty. Tal qual, tal qual. Jo el vaig jugar per a Xbox i va ser en plan, per favor, pararem algun moment, gràcies. Exacte, exacte, vull descansar. Efectivament, efectivament. Era molt estressant l'aventura del Crib en l'Eixer, era molt estressant. L'aventura de Leon és més clàssica, és molt vivents i tal, sí. I qual. I després l'aventura d'Ida també és més relaxada, però és això, la de la Sherry i la de Chris, uf. Sobretot la de Chris, és que és a vegades de shooter, pur i dur, tota l'estona, constant, pa, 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 pa. I a més la característica que tenen els jocs de Resident Evil de la duració dels 40.000 disparos que li fotràs al zombie o el que sigui mutat i que no hi ha manera de tombar-lo i dius, a veure, he gastat 6 bales, ja prou, no? O en el Resident Evil 5, que estàvem parlant, si no m'equivoco, és el que surt el de la metralleta, no, el de la serra elèctrica. No sé si va ser en el 5 o en el 6, En el 4 ja hi ha el tio aquell del sac en el cap i la motosserra. No, però als dos següents, que Chris Redfield va acompanyat de la xica de... Ara no me'n recordo com se dia. Que van d'una illa a una altra, amb el vaixell... Ese per mi va ser mortal. El 5 de les accions que més m'agrada. El 5 està ben equilibrat. O sigui, té acció, però te deixen descansar.
d'acció Sí, però n'hi ha d'agir. algun trosset, sobretot en el que has d'entrar per dins de l'autobús. Bueno, estem aquí fent spoilers, però és que aquest moment és puja les escales, baixa les escales, n'hi ha un que te tira un còctel Molotov des de dalt, cara, un que te baixa per baix, el de la motosierra, el no sé què, al final. Sí, sí, també t'estrès. Sí, també t'estrès. Però bueno, bueno, jo crec que este segon bloc el teníem més o menys clar, perquè tot el que sigui nou és nou sobre l'únic que ja existia, que era la saga cinematogràfica adaptada de la Mila Jovovich. Per tant, tot el que vingui bo serà, només caldrà esperar què serà i com serà i què mos portaran, sobretot perquè tinc molta curiositat per les filles de Wesker. L'altre, pues, més o menys, són Chris i Chris Redfield i... ja t'ho diré, perquè se m'ha anat el cap. I Leon Kennedy. Leon i la Claire. El Claire, és que entre els dos germans, al final, Claire Redfield i Chris, i Leon Kennedy, al final, és que mireu, és que vaig a fer un comentari sobre el tema este de liar-se dels noms, que de fet és a més d'un vos passarà, i és que en Resident Evil la prota és Alice, vale? Tots sabem on surt l'altra Alice en els videojocs, en el Resident Evil 7. Sí. Després, tenim per un costat a Jill Valentine, Chris Redfield, Claire Redfield, Leon Kennedy i a banda tota la gent que surt al voltant del món d'ells, no? Que sí que és evident que Claire Redfield, perdó, i Leon Kennedy són els protagonistes, per dir-ho així, de Resident Evil. Mm. Que tot lo de més és afegit i tal, però clar, surten tantes coses i n'hi ha tants de protagonistes i n'hi ha tants de no sé què que al final, jo no sé si a tu te passa, però jo me torno boja. Sí, no, sí, sí. És que normal que te facis un embolic, és que és normal. És que jo també a vegades penso en un, estic mirant un altre i dic, bueno, no estic així. Pues bueno, bé, jo crec que anem a deixar-ho per aquí. Ara, com a conclusió, Àngel, te convido a que de los dos blocs que hem parlat, tant a nivell de videojocs, que mos hem centrat en Resident Evil 8, i a nivell cinematogràfic, que hem parlat de totes les novetats de les dues sèries i de la pel·lícula o el reboot de Resident Evil, que donarà inici de nou i refarà cinematogràficament parlant la història de Resident Evil, fes-mos unes conclusions ben boniques per acabar aquest bloc. Vale, conclusions. Bé, doncs conclusió podríem dir que, en fi, que la cosa està bastant, bastant interessant, sobretot per la part, jo recalcaria més bé el ritme de les pel·lícules, ahí potser hi ha que ficar més l'interès, perquè clar, no sabem si compliran bé en eixa línia de terror que han promès, a veure, i per això eixa intríngulis, en fi, li té un afegit de que tinc ganes ja de que ens mostren què tal. I evidentment també Resident Evil Village, que per cert també ha rebut moltes crítiques, que hi ha molta gent que està dient que no és el mateix, que no és Survival Horror, que no sé què, no sé per què, si se sap poquíssim, realment. Jo vaig veure alguns comentaris per internet i vaig flipar, jo no sé què, no sé per què hi ha gent ja indignada, si no se sap quasi res de Resident Evil Village. Però en fi, aquest Resident Evil Village també pinta la mar de bé, i en fi, i també com a fan de Resident Evil, jo trauria una cosa més que no hem parlat i que ningú se'n recorda, al millor, de fer un nou Revelations, un Revelations 3. Oh, sí. Estaria molt bé. Oh. A mi, Revelations a mi me n'agrada molt, sobretot el primer, més que el segon, xapó. Sobretot el final, a mi me va emocionar tot, la trama, com se desenvolupa tot, el primer és, buah, és genial. Sí, sí. Esperem que ens escolten, perquè fer, per exemple, un remake del Resident Evil 4, quan no li trobo jo res que pugues dir, bueno, menys l'idioma, sí, perquè van pensar que els d'ací som, parlem mexicà, no? Perquè l'accent era molt sí. Així, rotllo... Sí, és que, de fet, sí, bueno, estem acabant, però ho solta ràpid, diuen que no ho sé bé. Tampoc ho sé bé, però possiblement diuen que el que ixen allà parlant crec que són japonesos que s'han ensenyat castellà i en Japó i parlen un castellà neutre. Me i per muero. Això parlen tan estrany. Crec que sí. Vaig llegir això en algun lloc dient que és que diuen que és que això, que és que inclús els latinoamericans són estrany. Diuen això, no saben localitzar-ho, no? O sigui, és molt estrany. I clar, a nosaltres ens sona superlatino. És que... Jo penso això, a veure...
cada vegada que han de fer un nou Resident Evil, han d'estudiar les ubicacions, la cultura, perquè si no, tu no pots fer un Resident Evil temàtic, perquè si te dones compte, cada vegada, cada capítol ha passat en una zona, o almenys entre el 4, 5, 6 concretament, han passat en zones del món, no? Perquè el virus va evolucionant, Umbrella va acabar així, cavalla, ara això, ara ja... En sèrio? No pots agarrar YouTube? Perquè en aquell moment el Resident Evil 4 encara... Ja estava a YouTube, vull dir, no és una cosa que sí, que fa 15 o 14, 15, no sé exactament els anys que fa del Resident Evil 4, però no sé. Sí, però això que sí, que en fi, no sé, els productors, en fi, inverteixen, fan les seues coretes, i clar, també, per exemple, també havia que preguntar-los possiblement també a la gent que sap Swahili, perquè crec que en Resident Evil 5 els enemics parlen, diuen algo, balbucegen coses, però crec que és Swahili. Ja. Yeah. I clar, igual millor ho escolten Swahili i diuen, què és això? Igual fins i tot a ells es sona estrany perquè han agafat un Swahili raro de... Que estan parlant, no? Que és esto? Hauria que veure-ho, sí. Sí, sí. I clar, i en Resident Evil Village sembla que estan com en Transilvània, Romania o no sé. Igual sí. Es parlen romà. És que és tot molt Dràcula i molt Terres de l'Est, no? És que ja ho hem dit al principi, Terres de l'Est, és que, mira, ara tenim la imatge aquí posada i és que a mi el que em dona és quan, de fet, en la imatge de Resident Evil 8, que surt el 8 en negre al mig, hi ha gent amb cavalls, vull dir, és que és tot molt Dràcula de Bram Stoker, no sé, doncs... Sí. Pues, no sé si la gent que mos estarà veient l'ha vist, però mireu-la perquè veure Resident Evil 8, el teaser, els trailers, la informació, les imatges, és com estar veient Dràcula de Bram Stoker. Sí, sí, bàsicament sí. Ja, jo espero que ho facin bé perquè era això, perquè sí. Jo el Village pinta bé. Si és com el 7 i tal, que el 7 era això, me va sorprendre perquè van fer por i mogolló d'ensurs que no t'esperaves i moments de tensió. Que és que dius, uau, xapó, siga increïble. Doncs pues bueno, jo crec que ara és el moment, ara sí que sí. Moltíssimes gràcies, Àngel, per estar avui així amb mi. Espero que la gent que mos està veient li genere tanta curiositat com a nosaltres tots aquests canvis i novetats que n'hi han tan grans. Però ja sabeu, com sempre, podeu deixar els vostres comentaris, ens podeu seguir a les xarxes socials i baix tindreu els enllaços baix del vídeo per a seguir a Checking Pasme i escoltar tant els seus podcasts com entrevistes, com la seva pàgina web i tot el que ens aporta, com la mascareta que tenim amb motiu de que ja sabem la pandèmia que tenim ara mateixa del coronavirus, que han tret noves, Àngel, i que la podreu trobar en tant la seva pàgina web com a les seues xarxes socials. Aixina que, Àngel, mos acomiadem. Moltíssimes gràcies, de veritat, com sempre que estem en contacte, xerrem, debatim sobre els temes que mos interessen com aquest, i espere que tornéssim a col·laborar d'aquesta manera molt pronte. Si vols dir alguna cosa per acomiadar-nos... Bé, no, ja està. Poca cosa més, que en fi, que si no coneixeu Checking Pasme, vos fiqueu a la web, llegiu els articles i en fi, escolteu els podcasts, que jo crec que els temes estan interessants, dins del que és el friquisme este de terror, en fi. No sé, que sí, jo li fico molt d'amor al tema i espero que se note. I esperem que la gent s'acostume a consumir aquest tipus de contingut i no res. Ens veiem a la propera. Un beset molt fort i sims, adeus. Adeu.